Dijous, al 33, tota l'emoció dels esports d'hivern a temps de neu. Totes les novetats de la temporada. Els reportatges. La competició. Tot per disfrutar de la neu. Temps de neu, dijous al 33. En què penses quan et parlen d'animació? Sí, d'acord, però què més? T'hem preparat un Nadal molt animat. En primer lloc, torna la llegendària Thunderverse, una sèrie que no et pots perdre. I la novetat és Creature Comforts, per primera vegada en català. Cada dia per Nadal, els episodis inspirats en un curtmetratge d'animació mereixedor d'un Òscar. Dels creadors de Chicken Run arriba una altra manera d'entendre i escoltar els animals. Em pots repetir la pregunta?